Bisectriu d'un angle. Per fer una bisectriu d'un angle necessitareu també un angle, agafarem nosaltres aquest d'aquí al mig, i el compàs, i també el regle i el llapis. Per fer la bisectriu el primer que farem és punxar el compàs en el vèrtex de l'angle i fer un arc amb la mida que vosaltres vulgueu. Una vegada heu fet això, veieu que aquí hi ha dos punts on talla aquest arc amb l'angle. Doncs aleshores, semblant al quan hem fet la mediatriu del segment, es punxa amb un d'aquests punts on talla l'arc amb l'angle i es fa un arc amb mida també més gran que la meitat d'aquest arc. Aquesta ja ens va bé. Fem un arc i amb aquesta mateixa mesura punxem a l'altre costat i fem un altre arc. Fixeu-vos que també se'ns han tallat, quan hem fet aquesta part, hem fet l'arquet i ens tallen en un punt, que és aquest. El que hem de fer llavors és agafar des del vèrtex fins a aquest punt i fer una recta. Aquesta recta que acabem de traçar se n'hi diu bisectriu de l'angle. Vosaltres direu, és una recta. En realitat és una semirecta, perquè aquí té un punt d'inici. No té final, però sí que té un punt d'inici. Aleshores podem dir que la bisectriu d'un angle és una semirecta que divideix l'angle en dues parts iguals. Veieu? Aquest angle d'aquí és igual que aquesta d'aquí.